Anem a fer el següent exercici. Un cotxe va a una velocitat de 54 km/h. Velocitat de 54 km/h. 54 km/h. Aquesta és la velocitat del cotxe. Incrementa la seva velocitat mitjançant una acceleració uniforme durant 25 segons. Temps d'acceleració. segons. Aquestes són les dades. 25 segons. I assoleix una velocitat final de 200 km/h. Velocitat final de 200 km/h. Quina és l'acceleració d'aquest cotxe expressat amb la unitat del sistema internacional? Per tant, tenim les següents dades. Tenim un cotxe va a una velocitat de 54 km/h. Aquesta és la velocitat inicial, que és aquesta d'aquí. Aquí és la velocitat inicial del cotxe. Està accelerant durant 25 segons i quan arriba amb aquests 25 segons d'acceleració arriba als 200 km/h. Fixem-nos que això està en segons, això està en km/h i això està en km/h. I ens demana el resultat amb unitats del sistema internacional. Recordem que les unitats del sistema internacional són metres per l'espai, per les distàncies, segons per al temps. Metres i segons. Aquestes són les unitats del sistema internacional. Després, què em demana? Quina és l'acceleració? La fórmula de l'acceleració és acceleració igual a velocitat final menys velocitat inicial partit per al temps. Quines dades sabem nosaltres d'aquí? Sabem la velocitat final, que és aquesta d'aquí, sabem la velocitat inicial i sabem el temps. Per tant, podem obtenir l'acceleració. Quin problema tenim? Les unitats. Això està en segons, això està en km/h i això està en km/h. Ho hem de passar tot a metres per segon. Recordem que per passar a km/h a metres per segon ho fem per factors de conversió. Anem a fer-ho per factors de conversió. Tenim 54 km/h, hem de passar a metres, posem aquí els metres, i també l'hem de passar a segons, posem aquí els segons. Posem els quilòmetres per eliminar-los i posem les hores també per eliminar-les. Una hora són 3.600 segons, un quilòmetre són 1.000 metres. Fem l'operació, 54, i em dona que és igual a 15 metres per segon. Aquesta és la velocitat inicial. Ara anem a veure quina és la velocitat final si va a 200. Fem exactament el mateix. Si va a 200, fem 200 km/h multiplicat per 1.000 partit per un quilòmetre, això són metres, multiplicat per una hora, 3.600 segons. I fem exactament el mateix. 200, agafat la calculadora i em dona 55,5 metres segon. Per tant, ja tenim dues dades. Aquestes dues dades són que la velocitat inicial en metres segon, la velocitat inicial en metres segon és 15 metres segon. I la velocitat final en metres segon és 55,5 metres segon. Fàcilment podria saber quin ha sigut l'increment de velocitat. Si fixeu, si resto 55 de 15 ser l'increment de velocitat, simplement puc saber l'acceleració de forma intuïtiva. Però anem a aplicar la fórmula, que la fórmula és aquesta. Anem a aplicar la fórmula. Acceleració igual. Velocitat final, quina és? 55,5. Velocitat inicial, quina és? 15 metres segon. Quin temps? El temps, moriu l'exercici. És el temps que triga a assolir aquests 200 km/h, que ha incrementat de 15 metres segon a 55,5. Aquest temps hem dit que era 24 segons, me sembla. 25 segons, perdó.
dividit entre 25 segons. Això són metres segon, i això em donarà l'acceleració amb 55,5 menys 15 igual, ho divideixo entre 25 i em dona 1,62. 1,62 què? Metres segon al quadrat. Per tant, el resultat d'aquest exercici